tranquil. Jo te l'envie. Però... Val. Vinga. Demà parlem i ja ho aclarim. Val. Vinga, un abraç. Tio més pesat. Però mira, què me demana i se té que fer la pamplina, no? Los papeles, tío. ¡Wow! ¡Qué buenos! Lo que menos me agrada a mí. Formatget, unes papetes i una bona cervesera. Che, com anava dient, el tio de Windows 50.000 euros cobra. Però en una hora. Si no, el de Facebook, 80.000. Ese tio diu, vaig a fer una siesteta i està guanyant-se ahí 40.000 euros. Jo crec que estan rient de nosaltres. Si no, el mexicanet este. Que ha eixit ara, 1 milió d'euros, ronda l'hora. Això sí, tu no tenies mal, Pomés i la veïna mos pilla, Con esa romana la tía, que pilla. Cotilla, això sí, està molt bona. Poca flaqueta, no creus? Els que mos agraden així en carneta deixen en gana. És que ja m'odia ma mare. Més val. Dona corpulenta que fineta i calenta. De tota manera no diu res. La meva hora de pesar, què tenia que fer, com tenia que vestir, què tenia que menjar. Era... en dir advocat. Advocat a mi no m'agrada, seguit engominats, una olor a naftalina. Bomber, en dia, que són ben forts i templats. No m'agrada, seguit al costat del foc, i sin crema. I ella ria, és que ma mare tenia un sentit d'humor. Jo i mon pare en taula, tots els dies partim-nos de la risa. Tu un poquet, home. De mecànics, de lo que estava parlant de mecànics. I a mi, això sí que tenia clar que no, massa. Seguim bruts, plens de grassa. Que asco. Bueno, amb el teu permís... Ja sabia jo que anava a retornar amb el polític. Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice.